El Museu Valencià de la Festa d'Algemesí torna a l'activitat després d'un període de reformes per a mostrar al públic una exposició que pren com a fil conductor la fibra de la seda. Seda de la fibra al teixit 1890-1990 mostra com era la moda realitzada amb aquest teixit durant aquests 100 anys. L'exposició està dividida en dues plantes i mostra la fibra aplicada al teixit a través de la indumentària tradicional i d'inspiració internacional. En la planta baixa es pot fer un recorregut al llarg de la vestimenta tradicional valenciana dels segles XIX i XX amb vestits originals de reproduccions d'inspiració popular. La sala Carmen Ferrés de la primera planta del museu es centra en la moda d'alta costura a través d'un recorregut organitzat de manera cromàtica per la moda de la segona meitat del segle XIX i del segle XX fins a la dècada dels anys 90. Guillem Alventosa és el comissari de l'exposició Seda que se pot gaudir al Museu de la Festa d'Algemesí. Guillem, què trobem en Seda? Doncs a l'exposició el que es poden veure són dues sales dedicades a la fibra de la seda i la qual podem veure i gaudir a través de diferents peces d'indumentària femenina. A la planta baixa, indumentària tradicional i folclòrica acompanyada de les peces d'Agustín Llamaia. Aquestes peces de la planta baixa estan cedides per els membres del grup Bercadances d'Algemesí. I després a la primera planta tenim alta costura i diferents peces de col·leccions privades. Tot això el que ens fa veure és un recorregut de la seda com una fibra aplicada a la indumentària i al teixit, en aquest cas en totes les seues grans varietats. Les peces que teniu a l'exposició, per qui han sigut cedides? Doncs tenim peces, com hem dit, de membres del grup de Bercadances en indumentària tradicional. Després, a la primera planta, a la sala Carmen Ferrés, tenim peces de la col·lecció de Carlos Milla, que és un col·leccionista, després d'altres col·leccions privades anònimes i després de la meva col·lecció com a col·leccionista especialitzat en història de la moda. Anem a començar per la planta de baix. Com se distribueix i què comentaries de l'evolució i dels detalls que té cada pes? Doncs a la planta de baix tenim algunes peces seleccionades per Vicent Vidal, el mestre del grup de Bercadances. El que podem veure és com la indumentària folclòrica i tradicional emprava la fibra de la seda cultivada a la comunitat valenciana al dia a dia, però també a la indumentària folclòrica de Fallera, que es construeix a partir del segle XIX fins a l'actualitat. Per tant, per una banda tenim indumentària folclòrica amb els típics teixits llaurats valencians i per altra banda indumentària de carrer o de dia a dia amb reproduccions i peces originals. També tenim alguns mantons de Manila i algunes cotilles. I tot això s'acompanya d'orfebreria per a veure com es completarien tots aquests looks, que diríem ara, al complet, acompanyats de la joieria i orfebreria d'Agustín Llamaia. En la planta de dalt està distribuïda cromàticament. I les peces, què destacaries d'elles? Doncs està distribuïda, com bé has dit tu, cromàticament per a donar protagonisme al que és el teixit i no a la peça en si, i destacaria que es tracta de peces totes d'alta costura i sobretot d'alta costura espanyola. Encara que tenim algunes peces d'alta costura internacional com Christian Dior, Húngaro o Balmain, sobretot hem volgut fer un homenatge a la seda com a material emprat a l'alta costura espanyola durant els anys 40, 50 i fins als 80. Per tant, tenim peces de grans creadors espanyols com Valencià, con Pertegaz, Berhanyer, darrere de mi tenim a Francis Montesinos, que rehabilitarem la seva col·lecció així per al 50 aniversari, i després de grans boutiques com Santa Eulàlia, el Dique Flotante, és dir, el millor de l'alta costura espanyola que es pot visitar a aquesta sala. L'evolució d'aquest teixit com ha sigut? Doncs, com bé sap, aquest teixit, només ve una fibra aplicada a diferents teixits, procedeix de la Xina, era un dels secrets millor guardats antigament perquè era una gran font de riquesa, però a poc a poc es va anar estenent primer arreu d'Àsia fins a arribar a Europa. A València va tindre la seva etapa d'esplendor des del segle XVI fins al segle XVIII i resta d'aquesta etapa és, per una banda, la riquesa d'aquell període que es veu reflexat a l'art, per exemple, l'època daurada del barri de Belluters a València, però també es veu reflexat a la geografia i a la construcció del paisatge. Les moreres són una resta d'aquest període d'esplendor de la seda a la nostra terra.
La seda és molt important a València i tu, com a historiador de l'art especialitzat en moda, has sigut el comissari d'aquesta exposició. Com ha sigut preparar-la i com ha sigut el treball? Doncs l'he preparat amb moltes ganes perquè aquesta exposició suposava l'apertura de la remodelació del museu, per tant volíem fer una exposició digna d'aquesta remodelació que s'ha fet al museu, però també de la remodelació de la sala en la qual estem. Per tant, ha sigut un any de treball, hem preparat un catàleg que presentarem molt pronte, però sobretot ha sigut un treball molt dur de selecció de peces perquè teníem una gran quantitat de peces, no sabíem quines seleccionar i, per altra banda, d'organització i d'estudi de les peces perquè volíem que aquestes foren totes emprant la fibra de la seda, que era el fil conductor. Per altra banda, hem treballat, en aquest cas, sense un equip de modistes, per tant, el treball encara ha sigut més dur. Per això ha sigut més peces cedides i perquè no heu pogut tindre modistes, no heu fet peces especials? No, en aquest cas és perquè teníem moltes peces originals i hem contactat amb altres connexionistes, per exemple Carlos Milla, ens han visitat també Pedro Usagavia i Lídia López Trabado, que són dos dels col·leccionistes i un fotògraf més important d'ací d'Espanya, i volíem donar-li més prestigi emprant peces originals i que foren d'aquest període. Com bé sap, les reproduccions que fem nosaltres les solen gastar per a les desfilades, en aquest cas no n'hi ha hagut desfilada i per tant han sigut tot peces originals, per donar també més prestigi i més rigor històric a l'exposició. N'hi ha diverses èpoques, així a la sala esta primera, i ara mateixa, en l'actualitat, com està l'ús de la seda? Doncs actualment, per exemple, en el GMSI s'ha firmat un conveni amb l'Institut Nacional de la Seda per a promoure la seda com a matèria primera i essencial tant a la indumentària tradicional, però després tenim altres dissenyadors, per exemple a València com Francis Montesinos, que segueixen utilitzant la seda i considerant-la una matèria primera essencial. Montesinos, per exemple, ha utilitzat l'organza de seda durant tota la seva trajectòria i cada vegada són més els dissenyadors que empren aquesta matèria primera característica del nostre territori com una font d'inspiració per a les seves creacions. Parlant de Montesinos, la peça que tenim darrere és d'ell. Què ens podries contar? Doncs aquesta peça que tenim darrere es tracta d'un homenatge que hi fa un dels mestres que podem visitar en aquesta sala, que és Balenciaga, però transportant-lo al seu univers. En aquest cas es tracta d'una peça de la col·lecció Carta d'Amor a Balenciaga i considera una gran font d'inspiració a aquest creador espanyol. I es tracta de dues peces. Per una banda, una capa, utilitzant el que ja anomena Rosa Montesinos, però que és el característic color bugambilla que Balenciaga ja utilitzava, i per altra banda, un vestit que empla dos colors molt atrevits, com són el roig i el rosa, que no solen mesclar-se, però hi converteix pues, en un espectacle que podem veure a la peça. Si te pareix bé, anem a veure un poquet més, alguna peça amb més deteniment, i ens expliques en què consisteix cada una d'estes. Per supost. Parles de la peça que tens al costat. Doncs aquesta és una de les peces que forma part d'aixes peces d'alta costura de les quals he estat parlant. En aquest cas, a la sala podem trobar els 5 grans de l'alta costura espanyola i un d'aquests 5 grans que va formar part de la cooperativa d'alta costura fundada a l'any 40 va ser el dique flotante. El dique flotante va ser una tenda d'alta costura que feia confecció a mida de sastreria, però també d'indumentària femenina. I en aquest cas tenim una peça confeccionada en seda, és com si fos un mocador de seda aplicada a un vestit. Es caracteritza pues, per aquest estampat tan floral, és una peça d'una seda molt liviana perquè es tracta d'una peça d'estiu pues, per al bon temps i per aquest cas d'aquesta construcció es caracteritza pues, per un teixit molt ric que dona molta caiguda al que és el disseny i patronatge d'aquest vestit. Es tracta d'un vestit dels anys 50. Anem a conèixer ara un vestit de còctel. De qui és i què pots explicar d'ell?
Com bé has dit, a la sala tenim peces de dia, peces de festa i una altra de les peces molt característica des dels anys 30 fins a l'actualitat, ara està més en desús, és el vestir de còctel. En aquest cas tenim un vestir de còctel també d'un dels integrants de la cooperativa d'alta costura, però que ja s'afegiria durant els anys 50, més bé que uno foren dos, van ser Vargas o Chagavia, dos dissenyadors madrilenys que feren moltes creacions per a l'alta societat madrilenya dels anys 50 i 60, i en aquest cas és un vestit de la col·lecció Carlos Milla. Està fet en setí llaurat, seda llaurada, en colors blau i bordat en fil metàl·lic, i es tracta d'un vestit de còctel perquè seria emprat per a les vesprades i no tan llarg i elegant com els vestits de nit. En aquest cas té una capa posterior que es posa i es lleva, i aquest vestit, encara que és d'una col·lecció espanyola, va ser recuperat d'una propietària americana que l'havia comprat a Espanya i se l'havia endut a Amèrica per emprar-lo en el seu dia a dia. A quina època pertany aquesta peça? Aquesta peça pertany a finals dels anys 50. Ara una peça del color rosa. Què característiques? Doncs en aquest cas el que tenim és un vestit també de còctel, però ja de finals de la dècada dels 60, i en aquest cas de quan l'alta costura a Espanya ja estava arribant a la seva fi. A finals dels 60, a principis dels 70, l'alta costura es veu ofegada per un gran nombre d'impostos als productes de luxe i acaba cedint davant del pret-a-porter. Molts dissenyadors d'alta costura acaben tancant els seus tallers i un d'aquests dissenyadors és Balenciaga. En aquest cas, la seva mestra de taller, Felisa Irigoyen, obri, quan Balenciaga tanca, una botiga a Madrid junt al peleter José Luis, i aquesta és una de les peces que ella confeccionava per a les clientes de Balenciaga que s'havien quedat sense dissenyador que es fera la seva indumentària. Es tracta d'un vestit de còctel confeccionat en una base de seda i completament bordat a mà en pailets i pedreria. És d'una col·lecció privada, també d'una col·lecció privada on la seva propietària era madrilenya i era clienta de Felisa Irigoyen. Ara estem davant d'un vestit de festa, un vestit de nit. Explica'ns les característiques d'aquesta peça. Doncs aquesta peça és molt especial, encara que siga prou senzilla, es tracta d'una creació de Pedro Rodríguez. Pedro Rodríguez va ser un dissenyador d'origen valencià que es va establir a Barcelona des de ben jove, des dels 5 anys, i va començar a una sastreria treballant, però a poc a poc es va convertir en un dels grans creadors d'alta costura espanyola. De fet, ell va ser el fundador de la cooperativa d'alta costura i era íntim amic de Balenciaga. Pedro Rodríguez va estar treballant fins quasi meitat dels anys 70, va resistir a l'aparició del pret-a-porter i ho va fer a través de la creació de la seva línia boutique. Diríem que ell va ser el que va internacionalitzar la moda, va anar a les fires internacionals com la que es va produir el 58 a Brussel·les i va ser l'ambaixador de l'alta costura arreu del món junt amb Balenciaga. Aquesta peça, en aquest cas, es tracta d'un vestit de festa de meitat dels anys 60, una peça confeccionada en setí i acompanyada d'una part superior amb organza flocada. De fet, es tracta d'una peça molt atrevida per al moment i que es caracteritza per la seva construcció interior completament feta amb balenes. És un exemple d'alguna de les peces que tenim a l'exposició de Pedro Rodríguez com a un dels grans representants de l'alta costura i d'origen valencià que va emprar la seda, sobretot com a base per als seus bordats durant totes les seues creacions. Amb aquestes peces que se'ns explica, la gent pot anar fent boca, pot anar coneguent un poquet de lo que tindrem ací al GMC, al Museu de la Festa. Quan podem vindre a visitar l'exposició i fins a quan?
Doncs l'exposició, acompanyada de totes aquestes peces i les d'indumentària tradicional que tenim a la part inferior, a la planta baixa i l'orfebreria, es podrà visitar fins al 30 de setembre, encara que molt pronte farem una sèrie de visites guiades obertes al públic i presentarem el catàleg que acompanyarà a l'exposició i on es podran veure totes aquestes peces que no han pogut formar part de l'exposició, però que també són molt interessants. Pues si volen conèixer l'evolució del teixit, l'evolució de la seda, ja saben on deuen d'acudir. Exactament. Si volen entrar en contacte amb la fibra de la seda i com s'aplica a tots els teixits i a les seues diferents variants d'indumentària, poden acudir al Museu de la Festa. Aquest homenatge a la seda es podrà visitar al Museu Valencià de la Festa del Xemesí fins al 30 de setembre. A més, prontes es faran visites guiades i es presentarà el catàleg que acompanyarà aquesta exposició, on es podran veure totes les peces que no han pogut formar part d'aquesta mostra.